mirades perdudes, moviments mecànics, ànima d'engranatges i cos de fusta. Són els autòmats, i el Museu d'Autòmats del Tibidabo és una de les col·leccions més importants del món. Penseu que a principis del segle passat, els autòmats eren les màquines recreatives i escurabutxaques del moment, així que eren molt comuns i no tenien el valor històric que tenen ara. Quan un es trencava o es quedava desfasat, el més normal era llançar-ho i comprar una màquina més moderna. Però ves per on, al Tibidabo s'anaven emmagatzemant, gairebé més per una qüestió emocional que per previsió de futur, ja que del 1925 al 1954 eren els mateixos treballadors qui construïen els nous autòmats en lloc d'adquirir-los a una fàbrica. I així és com, a poc a poc, conforme la resta del món aquests enginys s'anaven perdent, a Barcelona estaven formant sense adonar-nos el que avui és una joia d'un valor històric incalculable. Si hi ha un personatge icònic, es tracta de la Monyos. Però sabíeu que era un personatge real de la Barcelona d'aleshores? Dolors Bonella, coneguda popularment com la Monyos, era un dels personatges de la Barcelona dels anys 30, una dona que passejava per les Rambles i que cridava l'atenció pel seu pentinat i la seva actitud, que a l'època es descrivia com, obro cometes, estrafolària i un xic desequilibrada. Tanco cometes. Però la Monyos no sempre ha sigut la Monyos. Aquest autòmat del 1913 originalment es deia Pallasso Musical, però en arribar al parc li van canviar el nom, la roba i el cabell, ja que la cara els hi recordava el popular personatge barceloní i és una de les màquines centenàries d'aquest museu. El Tibidabo és un parc d'atraccions. El concepte modern de parc temàtic el va inventar Walt Disney amb Disneyland en 1955, però dos anys després va venir a visitar el parc. Per què? Doncs perquè volia comprar la col·lecció d'autòmats pel seu Disneyland. I tot i que va oferir un xec en blanc per comprar-los, aquí li vam dir: «Senyor Disney, passi-ho bé i moltes gràcies, però els autòmats es queden a Barcelona». A la seva època els autòmats es feien en sèrie i s'exportaven a tot el món, però al Tibidabo tenim una peça única. Es tracta dels equilibristes. Aquesta peça és molt delicada degut a la col·locació dels personatges. Les còpies, que es trobaven a col·leccions privades, es van anar trencant i sols aquesta ha perdurat el pas del temps degut a que gran part de la seva existència l'ha passat al museu, on s'ha anat restaurant amb carinyo i dedicació al llarg dels més de 100 anys que té. La peça més antiga, però, es tracta del Pallasso Mandolinista, un enginy mecànic del 1880. Estem parlant, atenció, del segle XIX. Què? Escolteu les campanes? Ja es fa una mica de llullo? Això que encara no heu vist la seva part tenebrosa. Tania, et queden pastilles del doctor Andreu? No? Punyetes. Algunes de les peces tenen un caire més sinistre, com les execucions. I podeu endevinar quina era la meva preferida de petit? L'infern. Com m'agradava apretar el botó verd i mirar pel foradet, com aquelles ànimes condemnades anaven caient una rere l'altra les flames. Però estic bé, eh? Ja ho tinc mig superat. Engranatges, palanques, politges i corretges són el cor dels autòmats del Museu del Tibidabo, un lloc on el temps es va parar el 1901.